Bueno, hem signat un preacord amb el dia d'ahir, està pendent de ratificació per part dels treballadors i les treballadores, els delegats, a la propera assemblea que tenim el dia 3 de novembre. És un preacord que nosaltres entenem que és molt important i és un avenç dintre del sector de les arts gràfiques, perquè hem passat una crisi durant més de 8 anys. En el sector hem tingut amb anteriors convenis una congelació salarial sense cap tipus de modificació dintre del que és el marc del conveni, dintre de diferents articulats, i en el dia d'ahir es va avançar en aquest àmbit. Primer, amb una pujada de l'1,2 per a l'any 2017, com que tenim una clàusula que és des del moment de la signatura, hem aconseguit a través d'un plus lineal de 150 euros bruts, diguéssim, recuperar part d'aquest poder adquisitiu que hauríem perdut, i després una pujada de l'1,5 a l'any 2018. També aquestes dues pujades seran amb un complement que tenim específic al conveni, que és el complement lineal, i tot és el que seria en l'àmbit de la negociació col·lectiva, el que representaria diferents drets que fins ara no teníem recollits, com seria la igualtat en el sentit de les parelles de fet amb els casos dels permisos retribuïts. També una cosa que és molt important per tema de conciliació, que seria el permís que tenim en el cas d'una hospitalització d'un familiar que el poguéssim disfrutar, gaudir durant tot el fet causant, per dir alguna manera. Vale? També amb el tema d'assetjament hem fet o hem introduït dintre del conveni, que és una cosa molt nova dintre d'aquest conveni d'aquest sector, seria un protocol d'assetjament en tota l'amplitud de la paraula, assetjament entre companys, de sexual, en tota l'amplitud, i bàsicament aquest seria la part més important. Vale? Què és el que hem aconseguit a banda? Pues hem aconseguit que es mantingui la jornada, que era un tema molt complicat, la flexibilitat, que era una reclamació per part de la patronal, on estaven molt capficats, que necessitaven més flexibilitat. Nosaltres enteníem que ja tenien moltíssima flexibilitat, amb la qual cosa ens hem mantingut amb aquest marc negociador, i el que hem fet jo crec que ha sigut una modificació de tendència del conveni, que és molt important per a aquest sector.